Molt bona tarda, Toni Monsó, què tal, com estàs? Hola, Rosy Poussy, encantat d'estar aquí una tarda més. Sí? Sí, vinc amb bona mercaderia, bons somnis. Oh, ja tinc ganes de saber què portes aquesta setmana. Home, porto molt bon material, però, com sempre, recordar que em podeu enviar els vostres somnis al 657 047 037. I, com sempre, aviso que és el meu telèfon personal. Així que us convido a trucar-me perquè últimament em sento molt sol. I recordar-te, Rocío, que al final hauràs d'escollir quin és el somni que més t'ha agradat. Vale, molt bé, doncs vinga, comencem, no? Va, comencem. El programa d'avui és pel Dia de la Mare, ho saps, oi? Sí, ho sé, perquè ho he decidit jo. Vale, doncs que sàpigues que la paciència és la mare de la ciència. Paciència la que hem de tenir amb el tema de la vacuna. Vacuna te mata, és el que diu en Bosé. Así Bosé me mata, ahí sí t'hi pego. Pego és un poble de València. I València estarà molt present en aquesta secció d'avui. Has entès alguna cosa? Que tens una cara, mare meva, quina manera d'enllaçar temes. La part de València ho entendràs. Ho entendràs al final d'aquest nou episodi de Toníric. Però comencem amb el primer àudio que es diu Publicitat encoberta, o com dirien els castellans, publicidad en la cubierta. Pues resulta que avui a la nit he somiat que jo anava com super mega contenta al Mercadona i era perquè anava a comprar crema de cacauet i o sigui, era com veia el supermercat super clar, anava feliç, agafava la meva crema de cacauet, pagava i me n'anava doncs super contenta. Ja està, aquest és el somni, vale. M'encanta. M'encanta somiar amb anar al Mercadona i ser feliç al Mercadona. És guai, no? És com molt costumbrista, eh? Et despertes, Sí. bueno, tens ganes de... Bueno, et despertes, Sí. si vas al Mercadona a comprar... Bueno, és que no tots els somnis han de ser de monstres, que et cauen les dents, o gent despullada corrent en rotondes. A vegades... No. I a vegades hi ha somnis que són pel·lis de la Pompeu, està molt bé. Exacte, aquest és... no sé què és, però no té interpretació, perquè, evidentment, Rocío, com és les pel·lis de la Pompeu. Però és que jo, si recordeu tonírics anteriors, jo vaig dir que arribarà el moment en què posaran publicitat als nostres somnis, com passava a Futurama. Llavors, d'aquí uns anys estaràs dormint i cantaràs Mercadona, però estarà dins del teu somni perquè el Joan Roig t'ho ha ficat al cap. Vale? Per això la vacuna i el 5G, perquè ens poden posar publicitat als nostres somnis, vale? Vostè ho sabia, i jo també, ja ho sabeu també vosaltres, no la vacuna. No la vacuna. Aquesta és la teva interpretació del somni que he tingut llavors. Aquesta és la interpretació i després tinc una subtrama que és per què li diem crema de cacauet? Per què crema i no paté de cacauet? Què més dona? Per què la mengem? És la pregunta correcta. O sigui, això està fastigós. Mengeu cacauets. És com, em recorda el vídeo aquest que va fer viral fa una setmana de la noia que agafava l'hamburguesa amb les patates fregides i les triturava i feia una pasta i després la tallava. I això és el que jo penso quan veig la crema de cacauet, que dic, és una pasta asquerosa, raríssima. No sé. Apareix com morter, o sigui, jo crec que serveix com per enganxar maons, perquè allò entre les dents, vull dir, ja no tornes a obrir la boca. És que no l'entenc. Hi ha gent que li agradarà, però jo no l'entenc, la crema de cacauet. Bueno, què més? Jo soc una mica fan, Doncs anem amb el segon àudio del Guillem Estadella, que he decidit anomenar la millor truita de patates al bar Casablanca. Doncs farà uns mesos vaig tenir un somni bastant estrany i era que jo estava a la Casablanca i que Donald Trump em preparava una truita de patates. Vull dir, em vaig aixecar una mica estrany perquè vaig aixecar-me al somni com creient que Donald Trump era bona persona. I el tio, bueno, el record és que estava jo a la Casablanca i em convidava a sopar i em feia truita de patates. A poc més recordo. Estàvem tots dos sols, no sé si era una cita o què era, però el tio cuinava bé. Uau, això passa molt, que la gent somia amb algú i de sobte li canvia com la seva percepció d'aquesta persona quan has estat tu sol, unilateralment, qui ha decidit aquesta trama nova, no? Tant per bé com per malament. Sí. Que també passa com quan ens cau malament algú que es diu, jo què sé,
coneixem a una Verònica que ens ha fet alguna cosa i qualsevol Verònica és en plan, no, Verònica no, és una mala persona, saps? És com, però si no, per què generalitzes en totes les Veròniques? No t'ha passat això? Segur que tens un nom d'algú que dius, no puc amb aquesta persona. No és tant amb la persona, sinó amb el fet de, si t'agrada aquesta persona, que es digui, o sigui, que tingui el nom d'una persona que tu has odiat, et tira una mica cap enrere, és com, et recorda directament a aquesta persona. Exacte. Saps? O un dia vaig llegir, no sé quina publicació de quina xarxa social era, que era t'adones a quanta gent odies el dia que has de decidir el nom del teu nadó. Correcte. Està molt bé aquesta reflexió. És que internet és el millor lloc per pensar. Clar, està tot. Tot lo bo, lo dolent i Donald Trump, també. També sí, per desgràcia. T'ho imagines com a reality show? O sigui, com tots els presidents dels Estats Units et preparen un plat, cadascú, i tu has de decidir, bueno, l'Estadella ha de decidir quin és el millor plat. Home, l'Estadella presentant i fent de jurat, no ho sé, però el format en si no em sembla tan boig als Estats Units. És com molt dels Estats Units. Pensa aquesta idea i rodarà que potser guanyes una pasta. Voltes, no? I ja està. Sí. Vale. També he aprofitat per buscar quins són els plats preferits dels presidents dels Estats Units, que et sorprendrà la resposta, i et volia preguntar, en el nou concurs que es diu quin és el plat preferit d'en Joe Biden? Et donaré 3 opcions, has d'escollir quin és el plat preferit d'en Joe Biden. Vale? A, pot ser la pasta amb tomàquet, B, el xile amb carn, o la pizza de cheeseburger. No sé per què diré pizza de cheeseburger només pel meme. No és la pizza de cheeseburger, és la pasta amb tomàquet. O sigui, el tio més poderós del món li agrada menjar el mateix que un universitari de la perquè no saben menjar aquesta gent, no saben menjar. No saben menjar. M'estic imaginant ara totes les estones que porto una estona amb Cody en la Casa Blanca al meu cap, en plan... Tu saps què era aquesta sèrie de Disney? Em sona, però és que ja a mi ja no em va tocar, Sí, era el germà petit. Era el germà petit de la Raven, que es traslladava amb el seu pare cuiner a la Casa Blanca per fer-li de dinar, ara mateix estarà fent-li dinar a Joe Biden. Clar. Però clar, bàsicament a Joe Biden no són triturats, perquè vull dir, ja no té dents. Li han de donar, sí, totalment puré. Potitos de pasta con tomate. Claro. Vols l'anàlisi o vols que segueixi No, anàlisi, sisplau. Perdó. No, tu no, o sigui, era jo qui estava donant voltes. El somni, bàsicament, la meva manera de veure-ho és, com a analista i com a expert, és un anàlisi acurat dels canvis socioculturals de la societat dels Estats Units en aquesta primera meitat del segle XXI. Evidentment, la truita de patates representa la dieta mediterrània i Trump representa els Estats Units. Com els Estats Units s'han adonat que mengen com el cul i la pizza cheeseburger és una evidència, potser ha arribat el moment de deixar de menjar merdes com, per exemple, els peus de poma, o també coneguts com a apple pie, i els gossos calents, que són hot dogs. Vale? O sigui, tot això, Estadella és ell mateix, vale? I en realitat el seu somni reprimit de treballar com a catador de truites de patates. Això probablement no ho heu entès, però perquè és tan profund i té tantes capes que escolteu un altre cop. De veritat que... Com ho heu escoltat un altre cop, ho haureu entès. Sí. A l'inici del teu anàlisi estava pensant, joder, aquest cop s'ho ha currat, però ha anat com degenerant, però no és... No. I de sobte ha entrat com una mena de marabunta de coses sense sentit. Sí. Però hi havia la broma dels peus de poma o apple pia. És que clar, en castellà funciona millor. Sí, he vist... Bueno, he escoltat com has intentat ficar-ho, però bueno... No ha funcionat prou bé. Seguim endavant. Sí. Vale, l'últim àudio, que té molt a veure amb València, aviam si endevines qui és. Pues aquest àudio es diu: si te pegue una borinà, et rebente com una magrana. Què és el que més somie i el somni més repetitiu que m'ha passat des de menuda i ara que tinc 29 anys continua passant-me? Que em persegueixi algú. Que em persegueixi algú, però és que vos he de dir que de menuda anava a una psicòloga perquè per a mi era un trauma. Jo pensava que algú em perseguia. Aleshores ara ho somie i quan em doni la volta, lo curiós de tot, xan-xan, és que és un punyetero pallasso.
Em persegueix sempre un punyetero pallasso, no ho entenc. Jo de menuda no volia entrar al McDonald's perquè tenien d'imatge un pallasso i em feia por. Aleshores jo crec que sí és el trauma. Mescles el pallasso, que ja no m'agraden de per si, però els pallassos estos que tenen pinta de, no sé, que hi ha pallassos que agarratelos, saps? Que més que riure et fan plorar. I aleshores jo crec que el meu cap mescla la por que tinc de que em perseguisca algú i els pallassos, i aleshores somie sempre que em perseguís un pallasso. I em desperte ja pues, quan o m'ha agarrat, o abans de que m'agarri i em gire i està ahí saludant-me. Bé, espero que vos hagi agradat el somni o no hàgiu flipat massa. Vinga, una besaeta. M'encanta, la Sanfe. Que guai. Has descobert qui és? Pots dir el seu nom i cognom en veu alta. És la Sanfe o no és la Sanfe? Sí, és Nerea Sanfe. Nerea! Desde València, amor. Ai, l'adoro, m'encanta. Ara no ens falta l'Eugènia Alemany. Sí. Des d'aquí, Eugènia Alemany, t'enviaré un tuit, un DM. Un DM. T'has adonat que el títol no tenia res a veure amb el somni, perquè el títol, et recordo que és Si te pegue una borina, et rebente com una magrana. No té res a veure. Vale. Però vaig estar buscant expressions valencianes, llavors em vaig distreure i vaig dir, mira, posa aquesta. És que n'he trobat altres que són molt bones. Per exemple, hi ha una que es diu És tan valencianota que en comptes de portar tàmpacs d'un fartó. No! Deliciosament visual. I també hi ha una altra que diu Che, de veres, com si menjares peres i les cagares senceres. Però bueno, o sigui, per què València és tan guai? És que jo crec que directament, o sigui, tots sabem que el català i el valencià és el mateix, però jo acceptaria dir-me valencià. O sigui, no m'importa, vull dir, prefereixo dir-me valencià. A ell sí que els importa. No, a ell sí que s'importa. Jo no m'importa dir que parlo valencià. Vull dir, si he d'obtenir aquest tipus d'expressions, jo prefereixo el valencià que l'avorrit català. Això sí, el català és molt més avorrit perquè som molt més correctes, volem anar més de guais, som molt snobs nosaltres els catalans, però València és com, no sé, és el baix de Catalunya sense tenir el baix Llobregat, saps? Vaja. Són aquí mica en plan rotllo, gent més apropera, no sé, sense tanta pretensió, crec jo. O que és la sensació que tinc. Jo que tinc un programa que es diu Sabionda en mi nombre, ¿sabes? Però sí, és com, no sé, és gent com guai. Després voten molt a la dreta a vegades, però bueno, no passa res. Sí, però la Sanfe no farà aquestes coses. No, la Sanfe no té pinta. Ai, m'encanta. I per primera vegada, Rocío, he buscat realment què vol dir somiar que et persegueixen pallassos. Perquè sí, abans no ho buscava. No puede ser, no puede ser. No puede ser, però sí. Nerea Sanfe va per tu. Soñar con payasos que te persiguen sugiere que has estado escondiendo secretos que ahora tu subconsciente te sugiere que reveles. Es hora de que te muestres tal y como eres. Es hora de que las personas conozcan tu verdadera personalidad. Conclusió. Nerea Sanfe envia el currículum al Cirque du Soleil i fer realitat el seu somni. Sí, clar, és justament això. Ho has fet molt bé, Per primer cop que l'analitzes, ho has fet molt bé. Segur que li sembla molt bona idea. No, però... Sí, potser la conclusió no és acertada, però la part de... O sigui, tot el que he leído en castellano està tret d'una pàgina web de l'internet, que l'internet no s'equivoca. Que on són les pàgines web? On està? Vull dir, tu has trobat una cosa guai que has dit abans i ja no recordo què era, però l'has trobat a l'internet, per tant, sí. Estarà bé. Sí. I arriba el moment en què hagis de decidir quin t'ha sorprès més, que no, quin és el millor. Tindríem A, publicitat en la cubierta, que en català és publicitat encoberta. La millor truita de patates al bar Casablanca, que ara, després que ja saps, dius, hòstia, no està tan malament, aquesta. I després tindríem, si te pega una borina, rebente com una magrana. És que m'agrada molt la Nerea, és que el títol, que sigui Nerea que ho està explicant, el somni, que és com un clàssic de persecució, i que m'agrada molt el valencià, ho sento, o sigui, ha guanyat la Nerea.